Alguns presentaven a Jesús uns infants perquè els imposés les mans, però els deixebles el renyaven. Deixeu que els infants vinguin a mi. No els ho impediu, perquè el regne de Déu és dels qui són com ells. Us ho asseguro, qui no aculli el regne de Déu com l'acull un infant, no hi entrarà pas. Mestre bo, què haig de fer per posseir la vida eterna? Per què em dius bo? De bo només n'hi ha un, que és Déu. Si vols entrar a la vida, guarda els manaments. Quins? No matis, no cometis adulteri, no robis, no acusis ningú falsament. Honra el pare i la mare i estima els altres com a tu mateix. Mestre, tot això ho he complert des de jove. Què em falta encara? Només et falta una cosa. Ves, ven tot el que tens i dona-ho als pobres. I tindràs un tresor al cel. Després vine i segueix-me. Que n'és de difícil per als qui tenen riqueses entrar al regne de Déu. Fills meus, que n'és de difícil entrar al regne de Déu. És més fàcil que un camell passi pel forat d'una agulla que no pas que un ric entri al regne de Déu. Si és així, qui pot salvar-se? Els homes els és impossible, però Déu ho pot tot. Mira, nosaltres ho hem deixat tot i t'hem seguit. Què rebrem, doncs? Us asseguro que tothom qui pel regne de Déu hagi deixat casa, muller, germans, pares o fills, rebrà molt més en el temps present i en el món futur tindrà la vida eterna. Senyor, qui és el més important en el regne de Déu? Si algú vol ser el primer, que es faci el darrer de tots i el servidor de tots. Us ho asseguro, si no torneu a ser com els infants, no entrareu pas al regne de Déu. Així doncs, el qui es faci petit com aquest infant és el més important en el regne de Déu.